bé, aquesta exposició, Els colors del foc, comissariada per Ricard Bru, que en el fons és la relació entre el ceramista Josep Llorenç Artigas i el ceramista japonès Hamada Shoji, és una exposició molt especial pel Museu Nacional per moltes raons. La més important és que un dels grans artistes del país, Josep Llorenç Artigas, no estava ben representat a la col·lecció, tenia una representació escassa i per tant no formava part encara del relat de la nostra col·lecció permanent. Amb aquesta exposició, de la mà de la Fundació Artigas, hem treballat conjuntament, vull agrair molt l'esforç que han fet, l'ajuda que ens han donat. Aquest artista, que és un gran artista, entra per la porta gran en el museu amb una gran exposició i ho fa contextualitzat internacionalment amb una comparació, amb un diàleg obert amb un dels grans ceramistes de la segona meitat del segle XX al Japó, Hamada Shoji. D'una banda això, d'una segona és la reivindicació d'un art com la ceràmica. A vegades mal entès al nostre país com un art menor, és un art extraordinari, completíssim, és aigua, fang, foc, té tots els elements propis de la vida, de la natura, de l'home, i la reivindicació d'aquest art com un art major de primera qualitat, on en un país com el nostre tenim un ceramista com Artigas, també era molt important, donar aquesta dimensió al museu. Nosaltres som un museu multidimensió, i tenim cartells, tenim pintures, tenim fotografies, tenim escultures, tenim ceràmica. Aquesta col·lecció oberta del museu també era molt important. I en tercer lloc també expliquem un relat que no s'havia explicat i que Ricard Bru amb una recerca fantàstica ens explica, que és el contacte del moviment de la cultura popular japonesa, del Mingei, que tant investiga i tant fomenta Hamada, com arriba a Catalunya, de la mà d'Eudald Serra, que va viure uns quants anys, del propi Artigas i de Joan Miró. I per tant, l'exposició té aquest valor científic de recerca, d'aportar coneixement, té un valor important pel museu a complir les seves missions i després, ja ho veureu, té uns estàndards de qualitat. Jo crec que és una exposició d'una bellesa, d'un impacte estètic, emocional molt fort, la força que tenen aquestes peces, lo vives que estan avui dia aquestes peces. És un gaudi visitar aquesta exposició físicament, presencialment.